Bem, olha a história que acabam de portar aquesta aigua aqui. O Rafael vai ser o Rafael. Sí, però hi ha aquella font allà al bosc i ha quedat sec allà i ben volia que aquell en sortigués una mica allà, però al final poc, allà no en deu rejar gent, jo no sé fa temps que no hi he estat. I bé, la gent estava envasats doncs, d'anar a la font, anar allà i omplir el canti i no tenir cloro ni tenir totes aquestes coses. Sí. I va dir que... I llavors això va ser un adelanto, perquè esclar, no haver d'anar-les a buscar per fora i tenir-la aquí, doncs, aquesta aigua, doncs, no sé, es va rebre, doncs, que tothom va estar satisfet de poder tenir aquesta font aquí.